No puc fer res bé. Tenia moltes pors. Tenir por no és dolent. No hem de deixar que ens paralitzi. Com puc fer-ho? No cal que ho facis tot de cop, des d'una altra perspectiva. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i el Rufus, i avui us venim a explicar la llum interna de l'Àlex. Ens acompanyeu? En un petit poble entre muntanyes verdes hi vivia l'Àlex, un nen de 10 anys que tenia moltes pors. Tenia por de parlar davant dels seus companys, por de nedar al riu i fins i tot por de passejar pel poble. Tot i que sempre anava acompanyat d'un adult. Les seves pors li feien veure el món com un lloc ple de perills i sovint el frenaven a fer coses que, en el fons, li hauria agradat provar. L'Àlex tenia una àvia molt especial, la Montserrat, una dona dolça i pacient. Era qui sempre l'animava quan tenia dubtes i qui sabia trobar les paraules perfectes per fer-li veure les coses des d'una altra perspectiva. Un dissabte al matí, quan l'Àlex jugava al jardí de casa, l'àvia Montserrat es va seure amb ell sota la gran alzina. Va notar que estava preocupat i que no jugava amb el mateix entusiasme de sempre. L'àvia, amb una veu tranquil·la, li va preguntar: «Àlex, què et passa?» «Tinc por de moltes coses, àvia. No puc fer res bé, perquè sempre estic espantat». La Montserrat va fer un somriure tendre. «Saps, Àlex, tenir por no és dolent. La por és com una senyal que ens avisa que hem de ser prudents. Però no hem de deixar que ens paralitzi. La clau és mirar la por a la cara i decidir què farem amb ella». L'Àlex va aixecar el cap una mica encuriosit. «I com puc fer-ho?», va preguntar amb els ulls plens de dubtes. La Montserrat va pensar un instant. «Imagina't que dins teu tens una petita llum. Aquesta llum es fa més forta cada vegada que fas una passa endavant, encara que sigui petita. Si vols, t'ensenyaré com funciona». L'Àlex va assentir amb ganes, tot i que encara estava una mica escèptic. El dilluns, l'Àlex havia de fer una presentació davant dels seus companys d'escola. Només de pensar-hi ja li suaven les mans. Abans d'anar a classe, la Montserrat el va acompanyar fins a la porta i li va dir: «Àlex, avui tens una gran oportunitat de fer créixer la teva llum. Quan et posis davant dels teus companys, respira fons i pensa que cada paraula que diguis farà créixer la teva esfera, farà que brilli molt més». L'Àlex va mirar-la, encara amb dubtes, però les seves paraules li van donar un petit impuls. A l'aula, amb les cames tremolant, va començar a parlar. Al principi es va equivocar en alguna paraula, però va continuar. Quan va acabar, la mestra el va felicitar i alguns dels seus companys li van somriure. De camí a casa, li va explicar a l'àvia que havia sentit com la seva llum s'encenia una mica més. «Veus com pots fer-ho?», li va dir l'àvia amb molt d'orgull. El dissabte, l'àvia Montserrat va proposar anar al riu amb el pare de l'Àlex. Feia un dia assolellat i el riu estava ple de nens i nenes que jugaven i es banyaven. Quan hi va arribar, l'Àlex es va quedar a la vora, observant com els altres saltaven i nadaven. Ell no volia entrar. «Àvia, i si no toco fons? I si em canso i no puc sortir?» La Montserrat es va seure al seu costat. «És normal tenir por, Àlex, però avui tens una altra oportunitat de fer créixer la teva llum. El pare serà a prop teu. Si vols, pots començar entrant només fins als genolls. No cal que ho facis tot de cop». Amb el pare al costat, l'Àlex va decidir provar-ho. Va entrar a poc, primer fins als genolls, després fins la cintura. Quan va veure que el pare estava allà,
Per ajudar-lo si ho necessitava, es va atrevir a avançar una mica més. Al final va descobrir que l'aigua era agradable i va acabar jugant una estona amb els altres nens i nenes. De tornada a casa, li va dir a l'àvia: «He vist que la meva llum ara brilla una mica més, però encara em fa una mica de por». La Montserrat va somriure. «La por no desapareix de cop, Àlex, però com més la mires de cara, menys poder té sobre tu». El diumenge, l'Àlex, l'àvia i el pare van sortir a passejar. Van arribar a un pont de fusta que travessava un petit rierol. L'Àlex es va aturar. «No vull passar. I si el pont es trenca?» El pare es va ajupir per estar a la seva alçada. «Àlex, estic amb tu. Si vols, podem passar junts. Agafa'm la mà». L'Àlex va mirar el pare i després a l'àvia. Va recordar totes les altres vegades que havia afrontat les seves pors i com la seva llum s'havia fet més forta. Va agafar la mà del pare i, pas a pas, va creuar el pont, tots junts. Quan va arribar a l'altre costat, l'Àlex estava emocionat. «He vist que la meva llum es feia més gran mentre travessàvem». L'àvia Montserrat va riure i el va abraçar. «Això és perquè has mirat la por de cara i has decidit que no tindria poder sobre tu». Amb el temps, l'Àlex va entendre que la por forma part de la vida. És una eina que ens ajuda a ser prudents, però no hem de deixar que ens paralitzi. Cada vegada que afrontava una por, la seva llum interna es feia més forta i això li donava confiança per afrontar nous reptes. I és així com aquest conte arriba a la seva fi. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!